mes de gener, jo estudiava dret i vaig anar a una entrevista amb un catedràtic de la Facultat d'Econòmiques que es deia Ramon Trias Fargas. I per la meva sorpresa, al cap d'una setmana, vaig rebre una trucada i em va dir vingui, pot venir. El Ramon Trias Fargas i jo ens vam tractar sempre de vostè, que era el vostè acadèmic, que ja no utilitza ningú, bueno, utilitzes tu, però ja no utilitza pràcticament ningú. I un grup d'estudiants el vam anar a veure i ens va dir: escoltin, jo els he de dir 3 coses, gener de 1976. 1. Catalunya és un país. 2. El canvi ha de fer-se sense violència. 3. El Franco va fer als espanyols, es referia al conjunt de ciutadans, més tontos del que eren. I després d'aquestes 3 frases va dir: i si vostès pensen que sobre aquests 3 punts programàtics podem treballar junts, doncs endavant. Doncs bé, jo crec que en aquestes 3 frases es resumeixen moltes coses. La primera, Catalunya és un país, curiosament apareix reflectida en l'ideari de l'Escola del Sol. Laïcitat, progrés i país. País entès com un espai que afirma, que uneix, que vertebra, que produeix solidaritat, que produeix igualtat, que fa que els esforços es divideixin entre la gent perquè el benestar de tothom no sigui una mera referència teòrica. I al mateix temps és una paraula que no nega, que no s'enfronta, que no té cap component negatiu. La segona idea era el canvi ha de fer-se sense violència. I aquesta era una frase molt més difícil de dir, el 1976, en la que qui més qui menys, a la universitat sobretot, pensàvem que havia de fer-se la presa per l'Audivern per els mitjans que fos, i trobàvem un individu de formació anglosaxona dient que allò del dret tenia sentit i era una via que, utilitzada intel·ligentment, podia obrir espais de llibertat. I finalment, quan diu el Franco va fer els espanyols més tontos del que eren, estava resumint la història d'un país que s'ha negat a pensar lliurement durant massa temps, d'un país que fins i tot, quan intentava obrir espais de llibertat, havia de fer-ho al redós de l'Església Catòlica, com explicava l'assumpte fa un moment, i que aprofita algunes escletxes per anar construint una forma de veure la vida orientada a la convivència en llibertat des d'un desconcert extraordinari. Els 40 anys de la dictadura van tenir èxit, no en la construcció d'un pensament nacional catòlic que perdurés, sinó en la destrucció de qualsevol mena de pensament. I per això, com deia Max Aub quan visita a Barcelona el 1972, tots nosaltres hem hagut de tornar a aprendre el que els nostres avis ja sabien. I això, evidentment, ens ha fet perdre molt temps. Per això és el que han intentat fer institucions com Rosa Sensat o com la Fundació Ferrer Gual. Ajudar-nos a nosaltres mateixos i ajudar als altres a tornar a aprendre el que els nostres avis ja sabien. La Marta Mata ha estat esmentada a l'inici d'aquest acte amb tota justícia com a
la persona que veu amb claredat que ha de renovar-se la pedagogia i que l'escola és el futur d'un país que desitja que els seus ciutadans deixin de ser tontos. És a dir, que desitja que els seus ciutadans pensin lliurement. No és per casualitat, quan es discuteix a l'Ajuntament de Barcelona la recuperació del monument a Ferrer i Guàrdia l'any 1989, una de les dues portaveus que defensarà sense embuts la necessitat d'erigir un monument a Ferrer a Montjuïc serà la Marta Matas. I al seu costat, una altra dona, la Maria Aurelia Capmany. Davant del silenci del Saló de Plens de l'Ajuntament, on els homes semblava que no tenien res a dir, i quan algú parlava era per dir alguna tonteria, la Marta, que representava el combat pel pensament lliure, i la Maria Aurelia, que representava l'art, la literatura, el teatre, dècades d'una vida cultural subterrània que va fer aquesta ciutat i aquest país menys avorrit, menys gris, menys condemnat a no pensar, elles surten valentment i defensen l'erecció del monument a Ferrer. I per tant, la Fundació i després l'escola i el moviment laic i progressista procedeixen d'aquest afany essencialment educatiu que és la visió del món del darrer Ferrer, quan ja decebut de la Revolució i de la República diu ens queda l'ésser humà, ens queda l'ésser humà igual i lliure que serà capaç de construir un futur millor per tots. L'assumpte esmentat de la Constitució i la plasmació d'alguns principis educatius, hi ha una frase a la Constitució que surt almenys 2 cops: lliure desenvolupament de la personalitat. Que això surti en la norma que serveix per fer altres normes no solament implica un enorme optimisme als seus autors, sinó que comporta un mandat extraordinari. L'educació i el conjunt de l'actuació dels poders públics. Per tant, l'educació en el si dels poders públics, que és l'ensenyament públic, està al servei de permetre el lliure desenvolupament de la personalitat. I això sí, aquesta és una expressió extraordinàriament emancipadora, que el que pretén és que cada persona tingui l'oportunitat de ser lliure, de ser completa, de no estar amputada ni físicament ni moralment. I només aquest mandat, que no hem complert, que no arriba a tothom, aquest mandat sobre el que avui anem enrere, si ara féssim un baròmetre de la situació del lliure desenvolupament de la personalitat, anem enrere quan l'escola privada recupera espais, quan els poders públics retrocedeixen en aquesta actuació essencial per a una societat madura. El lliure desenvolupament de la personalitat torna a ser l'objectiu a servir per garantir l'existència i la pervivència de la ciutadania. I modestament, l'Escola Lliure al Sol neix per ajudar a fer possible aquest lliure desenvolupament de la personalitat. Perquè, en primer lloc, pensa que no tenim dret de deixar sola a l'escola, sinó que la resta de la societat ha de contribuir a l'esforç escolar. Des del respecte per l'escola, des del respecte pels que fan l'escola, des de la recuperació del prestigi dels mestres i de les mestres, com ho deia un il·lustre conciutadà nostre, Marcelí Domingo,
com a primer ciutadà de la República, des del respecte pel mestre, el conjunt de la societat ha de donar suport a l'esforç educatiu de l'escola. I l'escola del Sol ho fa en el temps lliure. I ho fa complementàriament. I ho fa en aquelles dimensions de l'ésser humà que són les més altruistes, les del servei als altres, les d'ocupar-se del temps lliure dels nens i dels joves, les de redistribuir les oportunitats, perquè les oportunitats no siguin només el patrimoni d'una classe social privilegiada. L'escola neix com a primer gran projecte conjunt entre els Plais Catalans i la Fundació Francesc Ferrer i Gual. Potser molta gent no sap que quan vam començar fa 25 o 30 anys a dialogar sobre la creació d'un espai de trobada, de treball en comú, de combat polític i filosòfic dels lliurepensadors, vam pensar que el nom que podia identificar aquest espai era els Plais Catalans. Que no calia inventar-se cap nom, que no calia fer més marques, que aquella era una gran marca, i ho continua sent. Però la realitat és més dura que els desitjos i van anar sortint altres identificadors, la Fundació Ferrer i Guàrdia, l'Escola Lliure del Sol, el moviment laic i progressista, aquestes tres sigles MLP que a mi m'agradaria un dia que identifiquéssim definitivament com moviment lliure pensador. Totes aquestes iniciatives han girat al voltant de l'extraordinari potencial d'Esplac per formar gent amb ideals i amb capacitat de compromís. I l'escola neix d'un debat sobre un ideari, en un projecte que es va denominar precisament Projecte Sol. I aquest ideari es va anar configurant entre tots al voltant de tres eixos: laïcitat, progrés i país. La laïcitat, en el significat que té en l'ideari, vol dir dues coses, perquè clar, seria molt senzill que només volgués dir una. De fet, crec que en algun moment diu, seguint la tradició del Fabián, que vol dir tres, però ara simplifiquem-ho a dues. La laïcitat, d'una banda, era l'aposta per una arquitectura oberta de l'espiritualitat en la ciutat i, per tant, la capacitat de convivència en el pluralisme, en la diferència, sota el paraigües de la ciutadania. La laïcitat era així i costava molt d'explicar-ho en aquells moments, costa explicar-ho ara, però en aquells moments, francament més. La laïcitat era així un principi generador de límits perquè en aquests límits fos possible la llibertat. I això ens portaria molt més lluny l'explicació sobre aquesta relació entre els límits i la llibertat. Ho deixo només apuntat. Però aquests límits eren que qualsevol convicció, creença, opció, havia de disminuir la seva intensitat per deixar espai a les altres. I això singularment significava descatolitzar la nostra vida política i la nostra vida de convivència, perquè una sola opció pensava que no era una opció, sinó que era el destí inevitable d'un poble. La frase més terrible que he dit a la meva vida està en el frontispici del monestir de Montserrat. Catalunya serà cristiana o no serà. Això, aquesta manifestació terrible de moi o le déluge, aquesta manifestació terrible de que les arrels nacionals del país pertanyen exclusivament
els summes sacerdots d'una religió és el que pot destruir un país i qualsevol projecte de convivència. I per això nosaltres vam dir que la laïcitat requereix establir uns límits que retornin als poders públics la seva capacitat de representar els ciutadans en lloc de seguir les instruccions d'un tercer que se'n creia propietari. I jo crec que hem aconseguit entre tots que la laïcitat sigui ja un principi central sobre el que és difícil discutir en termes de la seva validesa. Però al mateix temps, a l'ideari, la laïcitat era o representava una segona idea. Representava el lliure pensament, l'opció humanista, les que pensem que la vida és la que tenim, que la hem de viure amb intensitat i que l'itinerari de la nostra felicitat té un horitzó inexorable en el marc del qual volem fer les coses que hem optat per fer. I que tots aquells que pensen que la vida humana és allò més sagrat que tenim mereixen conviure, relacionar-se, rebre el suport, perdre la sensació de minoria, deixar de ser perseguits com heterodoxes, deixar d'entrar en els cementiris civils, deixar d'entrar, en els cementiris per la porta petita del cementiri civil, dels protestants, dels jueus, dels maçons i dels heretges, per entrar metafòricament per la porta gran en la que no hi hagi cap símbol que exclogui els uns dels altres. I aquesta doble idea de laïcitat, que ara representem afortunadament d'una forma més clara entre laïcitat i lliure pensament, la laïcitat per tothom com un principi que ha de néixer de l'ordenament jurídic, el lliure pensament pels que el vulguin seguir, és la que figura en el nostre ideari. El progrés, perquè enteníem que una societat laica és necessàriament una societat en la que es va avançant en la redistribució de la riquesa, en la redistribució del coneixement, en la redistribució de les oportunitats, en la redistribució de les capacitats de fer cadascú el projecte vital que permetrà el lliure desenvolupament de la personalitat. Que el lliure desenvolupament de la personalitat requereix forçar les portes de qualsevol presó en la que la gent es trobi immersa i donar-li l'ocasió de ser lliure. I finalment el país, com el vincle indissociable de les persones amb el seu entorn, amb el grup que formen, amb un país de ciutadans en el que la raó de vinculació sigui el plebiscit quotidià de pertinença, no l'odi a l'estranger, sinó l'estimació per una societat que es construeix des de la pluralitat i des del respecte. L'escola El Sol, s'ha posat al servei, en primer lloc, de la formació dels monitors i dels directors d'ESPLAC, posteriorment de la gent que portava Acció Escolta i, per tant, fent un experiment de fusió, que es diu ara, entre l'escoltisme i l'esplai, que jo vaig veure simbolitzat en l'assemblea, em sembla, de 2002 d'Acció Escolta, amb el Jofre portant un mocador. Quan som capaços de fer aquests gestos, vol dir que estem descobrint la unitat entre tots aquells que maldem per un temps lliure de qualitat. I aquest ha estat l'objectiu de l'escola. L'ideari
pertany a la nostra història i en el futur l'ideari haurà de tenir noves concrecions. Però això, fins i tot haver canviat el logo, que a mi també em produeix un cert fenomen. Això és perfectament normal. Si la història del nostre país no hagués tingut totes les interrupcions a les que feia referència a l'assumpte, haguessin canviat de logos o d'identificadors 10 o 12 cops. De tipus de lletra, també. Potser no haguessin canviat de seus socials perquè les haguessin tingut i mantingut i ara les estaríem renovant en lloc d'estar encara molt sovint buscant de noves. Però la continuïtat històrica hagués donat lloc a la normalitat en els canvis. Doncs bé, aquesta necessitat de canviar perquè es garanteixi la continuïtat es posa de manifest en aquesta celebració del 20è aniversari de l'escola i a mi m'agradaria, en la línia del que assenyalava el Fabián, que l'any vinent també celebréssim el 21è aniversari de l'escola. Potser no festivament, sinó treballant, perquè 21, si sumem les dues xifres, dona 3 i al final acaba lligant amb les coses del Fabián. Però 3 és un símbol de perfecció i serà un moment d'avaluació, d'autocrítica, de descobrir el que hem fet bé i el que hem fet malament per anar millorant. L'escola és un punt de llança de les entitats en el territori i certament no podem menystenir aquesta capacitat d'acollida de la gent procedent dels 4 cantons al país o de la gent procedent dels 4 cantons de la Unió Europea, perquè al final tancar-se per murs molt alts és sempre inútil i reductor i això generarà un efecte multiplicador de la tasca de l'escola. I una darrera menció que em suggeria el Raimon en el seu correu electrònic que podia parlar. Els estatuts de l'escola esmenten la llibertat de càtedra. I algú podia pensar que la llibertat de càtedra potser era una pretensió massa ambiciosa, fa 20 anys posaron als estatuts d'una escola que així. Però els creadors de l'escola van voler posar la llibertat de càtedra perquè volien posar de manifest exactament el contrari del que algunes vegades s'interpreta. I les males interpretacions sobre la llibertat de càtedra les visc quotidianament a la meva feina, on normalment s'invoca quan algú vol justificar alguna cosa injustificable. La llibertat de càtedra, al meu parer, significa dues coses. Significa, en primer lloc, que no tot està permès, ni que resulti paradoxal. No està permès vulnerar els principis essencials de la nostra convivència, la igualtat. La igualtat entre les persones, la igualtat de gènere, la igualtat d'opcions sexuals, la llibertat entre les races, la igualtat entre les llengües, la igualtat entre els orígens, la igualtat entre les persones que es manifesten diferents. La llibertat de càtedra no permet negar la pròpia llibertat de càtedra. La llibertat de càtedra implica respectar les opinions dels altres, començant per les opinions dels alumnes. Significa respectar les opinions que s'expressen no per combatre-les, sinó per generar un enriquiment mutu, per produir un ambient educatiu en el que sigui normal estar en desacord i aproximar postures, generar una cultura de resolució de conflictes. En un dels països del món on hi ha més causes judicials pendents de resolució i que trigaran més, defensar que hem de trobar sistemes alternatius de resolució de conflictes
és ja tot un repte en si mateix. La llibertat de càtedra, per tant, és l'atmosfera que permet a una escola, a una universitat, a una escola de monitors i directors en el temps lliure, a un projecte com el nostre, li permet acollir noves idees, li permet ser adogmàtica i li permet compartir un eix fonamental de valors que són els descrits a la nostra idea. I al mateix temps, la llibertat de càtedra és l'impuls a ser imaginatius, creatius, propers, atractius en la forma d'expressar les coses i generadors de resultats positius en l'ensenyament, que significa esperar dels que han après de nosaltres no que siguin una fotocòpia nostra, sinó precisament el complement contradictori que faci avançar el món en la direcció que es mereix, que no és la de l'acceptació passiva i fatalista de que les coses vagin cada dia pitjor, sinó la voluntat de prendre el nostre futur a les nostres mans i ser perfectament conscients de que si no formem part de la solució, inevitablement formem part del problema. Bon aniversari. Molt bé, moltes gràcies per haver vingut.